L'economia balear ha tornat a les xifres positives. Això no significa, però, que hagi arribat la recuperació. Només ha funcionat bé el sector serveis. Així es desprèn de l'informe de conjuntura del Centre de Recerca Econòmica. El seu director, a més, reclama una profunda reforma de l'administració pública. L'economia balear ja ha aterrat i ho va fer, segons el Centre de Recerca Econòmica, entre els mesos d'abril i juny. Però això no significa que ja es pugui parlar de recuperació, tot el contrari, continua estancada i l'únic que ha fet possible l'entrada en números verds és l'inici de la campanya turística. No hi ha equilibris suficients com per poder garantir que l'economia de les Illes Balears encetarà una dinàmica d'enlairament ràpidament. Més aviat al contrari, a l'economia li queda molt de temps d'estar en terra, de reparar motors, i per tant aquesta és la feina que tenim en aquests moments. Per sortir de la crisi, la recepta del CRE passa per atacar el dèficit i no fer més gran el que deu l'administració. Aconsella que es reformi en profunditat, però no de qualsevol manera. Retallar no basta. Cal seleccionar molt bé aquelles partides que se retallen, perquè hi ha partides que tenen efectes molt més forts que d'altres damunt l'activitat econòmica i, per tant, podrien frenar l'economia. I viceversa, hi ha partides d'ingressos que tenen la potencialitat de corregir-se precisament per donar dinamisme a l'economia. Per tant, jo crec que avui tenim marge de maniobra. S'espera que el sector serveis continuï en una dinàmica positiva els mesos d'estiu, però les xifres s'hauran de llegir amb cautela, i és que, segons el CRE, els turistes omplen les illes per les ofertes hoteleres i la seguretat que ofereixen, a diferència de les destinacions del nord d'Àfrica.